hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. Este cap de setmana va tenir lloc al Poliesportiu de la Ràpita el Campionat d'Espanya de Botxa de Joves Promeses Paralímpiques 2023. En aquesta competició van ser-hi presents 27 esportistes vinguts de diferents comunitats autònomes com ara Catalunya, País Valencià, Madrid, País Basc, Andalusia i Extremadura. A la categoria BC3, jugadors amb canaleta i un auxiliar, el club esportiu Slalom i Botxa a Terres de l'Ebre va comptar amb 3 representants. Ismael Chico va ser segon, Ferran Navarro 5è i Nerea Navarro 11ª. Àngel Solà és la directora tècnica de la Federació Esportiva Catalana de Persones amb Paràlisi Cerebral. Bueno, la importància de la prova és una miqueta ens marca el termòmetre de la botxa a nivell estatal, perquè no deixa ser un campionat on hi ha nanos joves de 18 a 20 anys, amb el que ens marca una miqueta el nivell que hi ha a nivell nacional. Aleshores, és important aquestes competicions perquè aquests joves, com a mínim, tenen una competició anual i es poden reflexar i poden tenir una projecció esportiva més important, que no passi, es queden a les seves comunitats autònomes. A banda, Catalunya va aconseguir la primera posició com a selecció autonòmica.